Acabo de veure el documental Jo crec i voldria felicitar els productors, els dissenyadors, els guionistes. Home, m'ha agradat molt aquest documental perquè parla d'un tema que avui no tenim massa, no surt massa a les converses, i que és una miqueta el sentit de la vida, per què estem aquí, quines són les coses que ens omplen veritablement. M'ha agradat molt la primera part de tota la creació, de les preguntes que ens fem a través de la creació. M'ha agradat molt, però potser encara m'agrada més la segona part dels testimonis de les conversions de les persones. Sobretot m'ha agradat la diversitat d'històries, que no ha sortit gent que des de sempre ha sigut creient, sinó que històries molt diverses de gent que ha tingut vides molt diverses. M'ha agradat la barreja de la música amb les imatges que coneixem d'aquí de Catalunya, del tapís de la creació de Girona, de Sant Joan de les Abadesses, de Poblet, les imatges que coneixem i que això te fa pensar que la fe perdura. L'espontaneïtat de les persones, el parlar de cada una tan sincerament com han parlat. Tot, és que jo soc la que he demanat per veure si es podria aconseguir, perquè jo crec que em seria molt útil per mi i per familiars meus. M'ha semblat que expressa d'una manera molt clara i molt senzilla alhora, amb aquelles paraules que sempre tots voldríem dir, aquelles intuïcions, vivències. I hi ha hagut moments molt emotius del documental. Arriben al cor i sempre trobes que algú del que surt t'ha passat a tu o a mi m'ha fet plorar. M'he ficat a dintre de cada personatge. Sí. En molts anys llegim raons de fe que poden semblar teòriques i he vist i he tastat que hi ha moltes persones que fan camí en la fe i aquest documental n'és un testimoni molt gran. M'ha agradat especialment la part de crec en Jesucrist, O sigui, m'ha agradat m'he quedat amb la idea de que és una trobada amb una persona. M'ha semblat un moment d'interrogant també per si sabré comunicar als meus fills el que és la fe. Estic disposada a quan surti a la venda comprar-lo perquè ells el mirin a més i l'escoltin, perquè no és que es neguin a la fe ni res, però és el que diu, no troben resposta. És com una versió actualitzada del que hauríem de sentir tots de tant en tant, no? I jo crec que serveix tant per persones que busquen, que no coneixen, que tenen pors, perquè el que transmet és molta pau i transmet el que realment és el missatge de Crist i el Déu que és amor. En resum, tot ha sigut maquíssim. Felicitats i a gaudir-lo i també a plantejar-se'l.